Avui, festivitat de Santa Cecília, patrona de la música, les escoles privades de música, com aquesta que veureu de Barcelona, reclamen un finançament més just per tots els alumnes d'escoles autoritzades, que es basin, diuen, en criteris de situació socioeconòmica de l'alumne, independentment de la titularitat del centre on s'estudia, garantint així que l'actual xarxa d'escoles de música segueixi funcionant.